A mi em diuen Toni Martínez i soc un ciutadà més de Xàtiva que des de ben pronte he dedicat un poc els meus esforços al tema de la cultura i al tema també de la política i sobretot a la docència, que ha sigut la meva professió. Xàtiva té dues coses, el Corpus i la Fira, que són dos festivitats úniques, a banda de que n'hi ha tantes coses úniques en aquesta ciutat que és increïble que no tinga moltíssima més repercussió de la que té, ja que la té, no? Tinguem la sort de tindre un patrimoni històric, un patrimoni cultural, un patrimoni arquitectònic, un patrimoni d'una riquesa única. Jo, de fet, d'alguna manera ho he reflectit en els llibres que he escrit, en companyia també dels amics. Recorde coses com els meus amics i jo mateix haver intentat escalar el castell, i escalar el castell vull dir no entrant per la porta principal, el que es diu assaltar el castell, i vam fracassar, i no sols vam fracassar, sinó que va haver més d'un accidentat. I la Cova Negra també era un lloc d'expansió quan érem menuts, etc. Estaria parlant d'això tot el dia. El tema és que no vindre a Xàtiva i no vindre a la Costera és perdre's una peça fonamental en el que ha estat la construcció del nostre poble, del nostre país. I perdre's això des d'una òptica que no és precís ni que siga ni nacionalista, ni simplement cultural, històrica. Si el turisme no s'engarça, no entra com una baula en una cadena, perd el seu sentit. I en el que toca al País Valencià, la Costera és fonamental. El patrimoni arquitectònic, ara estem així en un exconvent de Sant Domènec, però és que ara vas al Palau dels Borja, ara vas a la Seu, ara vas en Font de la Seu al Palau de l'Hospital dels Pobres, ara vas a l'Almodí, és que és increïble, és increïble. I en la xicoteta avantatge de que tot està replegat, que això també és important pel turisme. Sempre te queda allò de dir, no l'he pogut veure tota, no? Si tu te'n vas a Roma, mai la pots veure tota, no? Però si vens a Xàtiva, la pots veure tota. Tens que dedicar 2 o 3 dies i mel.